Molt bé, empat de 3. I ara es col·loquen els segons de la torre. A veure com es troben, com se senten. Es van recol·locant. Sembla que sí, que hi donen el vistiplau. Sí, veig amb el cap a cap d'en Sergi, que diu que sí. Aniran pujant a pinya. Terços. Sí, ja van pujant. Terços. Quarts, també ja estan a punt. Van pujant. Es veu molt bé. Ara ja pugen dosos. Pugen els dosos. Les dues acotxadores també ja es van enfilant. Els dosos. Ja gairebé estan col·locats. Sí. Molt bé. Es veu molt i molt bonic. Es veu molt bé. Una cotxadora col·locada. Ja veig el cas de l'enxaneta, que es va. També aquí ja la tenim gairebé a dalt. Molt bé, una aleta. Pas. I segona aleta, perfecte. Marrecs. Ara es va descarregant, van baixant. Van baixant. La canalla més petita. Ui! La petitona, una cotxadora. Ha baixat molt de pressa. Els dosos també ja van sortint. Perfecte, un castell sense cap complicació. Els marrecs de sal, un castell, un 5 de 7. Un 5 de 7, molt fixa. Molt bé, jo des d'aquí, pel que m'ha semblat, l'he vist molt i molt bé. Per veure si d'aquí poc, relativament poc, ja hi veiem aquest pis més, el 5 de 8, tal com vàrem acabar la temporada passada. Un 5 de 8 molt, molt bonic, molt ferm. Segons s'estan col·locant, a veure com es troben, com se senten. Imagino que el 4 amb agulla ha d'estar una mica més obert perquè hi pugui quebre l'agulla al mig, no ho sé, ho preguntaré. Sí, ha d'estar més obert del normal. Ja em comuniquen que sí, ja ho saben que jo. Hi ha molts aspectes castellers que no els domino, que no els conec, però de lògica. Si hi ha d'haver un pilar a dins, ha d'estar obert. Vinga, van pujant amunt. Terços. Els quarts. Pujant.
gendosos. Es veu molt bé. Posen els peus, els dosos. Ja tenim la cotxadora en els peus dels dosos. Un, dos, col·locar la cotxadora i l'enxaneta. Molt bé. Enxaneta. A poc, amb molt de compte, és molt important. Descarregar, mentrestant, aquest pilar intern, la cotxadora es col·loca en el pilar. I ara els dosos. També. Ja surten. Molt bé. Han d'anar sortint amb molt de compte. Molt bé. Surten els terços. Val. Ja veiem el pilar. S'ha descobert aquest pilar de 5 dels marrecs de Salt. Molt bé. Es va descarregant amb molta cura el pilar. És molt important, no es poden fer cops molt bruscos. És molt fi, és molt sensible el pilar. Surten a molt de compte, però tampoc es poden encantar massa. Sembla un xic incongruent, però és així. 4 de 7 en pilar descarregat dels pilars de sal, ai, dels marrecs de Salt. Ara hi ha 3 castells descarregats. Ah, aquí estem, sí, sí. Ara sí, ja. Molt tranquil, la veritat. Bueno, ha estat molt bé aquesta actuació. Primer de tot, felicitats. Gràcies, de nou. Com comenceu l'any? Pues, què dius? Molt il·lusionats, la veritat, sí? molt il·lusionats. La veritat que la resposta de la colla ara mateix està sent molt bona. Estem movent gent. Exacte, sí, de moment sí, són els inicis també, suposo que també aquí juga una miqueta el plus de novetat, no? Vulguis o no, sí, canvis clar. De dinàmiques i tal, i després el com vam finalitzar la temporada anterior, o sigui que aprofitem una miqueta aquesta estirada. Va anar molt bé. La veritat. Aquest any s'apunta a superar, anem al 2 de 8 a matxacar. Aviam, mica en mica, això només ho veurem assaig rere assaig, aviam com evoluciona la temporada. Nosaltres, de fet, estem treballant per fer-ho, per anar a buscar la millor versió d'aquesta colla. Déu-n'hi-do. Sí, això és superar el que hem fet fins ara, de conya. Molt bé. Xavi, moltes gràcies. Ens detallen, tenim el castell. Vinga, molts ànims i felicitats. Igualment. A tot això, tenim el 4 de 7 de marrecs de Salt, amb quarts col·locats ja, que clar, entre castell i castell, al final sembla que hi hagi molta estona, però no n'hi ha tanta. Però no n'hi ha tanta. No n'hi ha tanta. És que cada vegada aneu més ràpid, sí. Posar-vos. Sí. També és veritat que això el públic t'ho agraeix, eh? Sí. Això, com a, nosaltres com a xerraires no, li volia fer 1000 preguntes a en Xavi de... Eh? Si el tenim com... aquí al costat encara sí. Retenir una mica en aquí. Després l'enganxarem, sí. Veiem castellers il·lustres aquí, alguns minyons desperdigats per aquí de Terrassa, sí. Cuida'l. Coneixes? Clar, com que van d'incògnit. Ah, clar, anessin amb camisa, de seguida el veuríem. Sí, no, venen a mirar. Bueno, molt bé. Tu, un 4 de 7, maco això, va. Ja a punt de coronar, enxaneta. Vinga, els quarts podrien estar més bonics, però prou bé. Molt paradot. Molt maco. Molt bé. Sí.
Sí, sí. Vinga, sortint, enxaneto. Sortint, acotxador. Fixa't, fixa't com baixa l'acotxador. Jup, jup, jup. Va, baixen tan ràpid, per això es despengen. Ara, ara, sí. Ara l'has vist gairebé. Ara s'ha agafat, ara s'ha agafat millor. Sí, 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 sí. Molt bé. Vale, dosos fora, sí, sí. Molt bé. No, no hi ha... Em fixava, poc, poc. Una mica la pinya. Sí. De fet, i que en general, una miqueta. Ah, bueno, tampoc. Sí, a vegades quan són zones que no tenen per costum... Sí, i poder, clar... Si fos el mes de juliol i haguéssim anunciat més a saber quins castells, poder, no? Però també. Ara, tres colles estem començant, és la primera diada. Sí, sort que són tres colles i entre tots ja, ja fa pilor, eh? Desenganyem-nos al final. Bueno, la plaça ja es veu animada, sí. Eh? Els castells al final els sí. Fem normalment. Sempre és maco que hi hagi públic, però sí. Mira, guita, saps? Marrecs de sal, faran un pilar de 5, castellers de Cornellà, 2 de 4 i xics, un pilar de 5. Molt bé. Aquests pilars de comiat, els castellers de Cornellà ja descarreguen el pilar dels xics, hi ha també l'enxaneta ja baixa i marrecs de sal. Pilar de 5. Carregat. Molt bé, van baixant. Finets. Finets. Molt bé. Fins aquí aquesta actuació, aquesta diada a les Franqueses del Vallès amb les tres colles castelleres, xics de Granollers, castellers de Cornellà i marrecs de sal.